fàcil, l'usuari és més fàcil que el definir. Jaume Llopis, tots juntets i ja està. Llicenciat en Filologia Clàssica, fer classes de llatí i de grec, d'ahir se'n va passar a fer classes de valencià, per diferents localitats de l'Alcoià i el Comtat, del seu territori, alliberat de l'Ester durant alguns anys i responsable de la web de l'Ester, i després de tot això se'n va anar a treballar en un centre de persones adultes de Muro Cocentaina, on des de fa 5 anys és el director. I si vol dir alguna cosa més ja la diré ell. Molt bé, moltes gràcies. Bé, em saltaré moltes diapositives que havia preparat perquè... A quina hora què? Bé, jo... El que vulguis. Això, saltaré moltes de les diapositives que havia preparat perquè volia fer una introducció explicant com es treballa el centre de formació de persones adultes, les dificultats que tenim i tot això. Ja, si després de no sopar alguna persona que està interessada, ho diré després. I em centraré en algunes coses que s'ha de desconfigurar perquè està fet un altre programa, però bé. Simplement que quan jo vaig arribar a l'escola, una anècdota, hi havia un projector i un ordinador que anàvem treballant per les classes. I jo el vaig monopolitzar pràcticament. Després, actualment tenim 2 aules d'informàtica, perquè en el Centre de Formació de Persones Adultes es fa una cosa que es diu taller d'informàtica, que és ensenyament no reglat, i hem incorporat a les aules que fem classe habitualment, hem incorporat 16 ordinadors a cada una de les aules. És a dir, tenim unes aules en les quals n'hi ha 16 ordinadors i al costat n'hi ha 16-20 taules en les quals es treballa de manera tradicional o en grup i tenim dins de la mateixa aula 16 ordinadors. Ara no us preocupeu perquè s'ha desconfigurat. Bé, això és una aula normal i corrent, així no ho veieu, això és la part dels ordinadors i així al costat estan les persones assegudes, estan les taules normals. I això és l'altra aula normal i corrent. Són ordinadors, alguns de la conselleria, altres que ha comprat el centre. Després d'un llarg peregrinatge amb ordinadors, quan vos diu com me presento, digues que soc una persona que sempre du l'ordinador penjat al cavall. Sempre vaig amb l'ordinador penjat. Després d'un llarg peregrinatge d'intentar trobar allò que jo considerava que necessitava per a fer les classes, quan vaig descobrir Moodle se'm va obrir el món. Moodle jo de vegades el defineix com la rentadora o el rentaplats i allò que no fa Moodle li dic la màquina de planxar. Com que no tenim màquina de planxar, planxem a mà, però com que sí que tenim màquines que llaven la roba i que llaven la vaixella, aleshores utilitzem les màquines. Quan vaig descobrir Moodle fa allò que fan les màquines, que és les coses automàtiques, els exercicis que es demanem a l'alumnat per a d'omplir punts, d'escriure, no sé què, tot això ho fa Moodle automàticament, t'ho valora, t'ho puntua i tu simplement has de mirar què s'ha fet i què no s'ha fet. I una altra cosa que hem fet també després de passar per les distintes plataformes ha sigut fer la pàgina web que totes les setmanes l'actualitzem. Totes les setmanes canviem i posem coses relacionades amb l'escola, totes les setmanes. Per això veieu que està organitzat per setmanes, setmana del 25 d'abril, etc. I hi ha una història de totes les setmanes. Per a mi, la gran revolució, tant meua com de l'escola, ha sigut Moodle. L'escola, el Moodle reprodueix exactament tot el que fem a l'escola. Tot el professorat està immers en l'aula Moodle, distints nivells, cada persona treballa al seu nivell, però tot el professorat i tot l'alumnat de l'escola que fa ensenyament reglat i programes formatius està a l'aula Moodle. Actualment jo faig classe de valencià mitjà, de valencià superior,
he fet classe a GES, que és la gent que intenta traure's o vol traure's del graduat en educació secundària, que generalment ho aconsegueix. Des de l'any 2001, crec que va ser l'any que es va implantar el graduat d'educació secundària en els centres de formació de persones adultes, fins ara la nostra escola, que és una escola menuda, ha donat més de, al voltant, crec que no arribem encara, però al voltant de 600 graduats en educació secundària, de gent del rebuig educatiu i de gent que s'ha quedat sense feina i que necessita una actualització. I bé, jo quan vaig descobrir el Moodle i estava fent classe a graduat en educació secundària, vaig fer una experiència que era que un curs no utilitzàvem paper, tot es feia en Moodle. I això ho continuo fent amb els grups de valencià mitjà i valencià superior de l'escola. De vegades repartís fotocòpies, no he eliminat el paper completament, però per exemple jo no arreplegue, això sí que ho tinc pactat amb ells i amb elles, no arreplegue cap redacció en paper. Les redaccions totes han d'anar a la plataforma Moodle i s'han de fer en un processador de textos. A partir de l'aula Moodle tenim un diari de classe on es relata cada classe que s'ha fet i que no s'ha fet, s'enllacen tots els documents que s'han treballat a l'aula en format PDF o en format Moodle i l'alumne o l'alumna que no ha pogut acudir a la classe simplement el que fa és entrar a l'aula Moodle i veure què ha passat en aquesta classe. Com veieu ahir, no sé si es veu, així baix, diu Cosentaina, pengeu ahir les vostres redaccions, Muro, pengeu així les vostres redaccions. I després, quan jo corregir les redaccions, totes les redaccions es queden a una carpeta on tot l'alumnat té accés. Les redaccions són compartides i totes es projecten a l'aula. Totes. Qui no vol que li projecten la redacció, que no la presente. Es treballen a l'aula. Aleshores, no es treballa, o jo no em pare a explicar gramàtica tradicional, perquè em sembla que moltes de les coses de la gramàtica tradicional ja se les poden buscar pel seu compte i els processadors de textos ajuden moltíssim a corregir coses, però n'hi ha coses que els processadors de textos no corregeixen i per tant aquestes coses són les que jo treballo a l'aula amb les redaccions d'aquest tipus d'alumnat. Fins i tot poden penjar els dictats, de vegades fem dictats a classe, qui vol fer-lo a mà el pot fer a mà, però qui vol fer-lo amb l'ordinador, perquè les classes, repetís, són sempre amb ordinador, jo sempre treballo amb ordinadors. Ahí teniu una sèrie de recursos i abans d'enviar una redacció tenim pactat que han d'haver seguit uns processos de neteja del text, perquè si no, si m'arriba un text que està tot ple d'errades, que ja te les marca el corrector, directament el torna. És que ni el mira, torna-te'l a fer. Bé, aleshores, quan arriba una redacció, no sé si es veu massa bé, el que faig és marcar les errades sense tocar absolutament res del text que ells han fet i vaig afegint comentaris amb el Word. I moltes vegades el que faig és enllaçar un comentari que no dona cabuda en aquest document i altres vegades un vídeo. Hi ha uns vídeos magnífics de la Universitat Politècnica de València que jo us dic, mireu el vídeo que ho explica millor que jo, però molt millor que jo, i aleshores quan hi ha una errada simplement ells o elles han de mirar el vídeo. Tenim pactat també, tenim una sèrie de símbols que després, com veu així baix, color roig, menys no correspon a la graella que veureu després. Color roig és una errada que puntua tant, lleva tant, color verd també, color blau tal, en groc tal, en groc i tachat, etc., tachat en gris. El que fem amb això? Això ho passe a una, a veure si és així, ho passe a una graella Excel i que arreplega els criteris de la Junta Qualificadora. I aquesta graella Excel valora de la manera, jo crec que jo no he trobat altra manera més objectiva possible de valorar una redacció. I aleshores ahir ve arreplegat adequació, coherència, cohesió gramatical, cohesió lèxica
i les errades que anteriorment heu vist que posava menys 3 però en el superior és menys 4. I aleshores hi falta una part que explica en cada un dels apartats què és el que es valora. Com heu vist, n'hi ha altres vídeos, això també és de la Universitat Politècnica de València, que això són unes píndoles molt curtetes que expliquen coses molt senzilletes i aquestes píndoles duren un minut i mig i una part d'aquest minut i mig se'n menja la presentació. Això és un diari de classe, en aquesta classe vam llegir aquest text, està d'enllaç, hem fet aquests exercicis, estan enllaçats, hem explicat aquest document, tal, hem treballat aquesta cosa, us he deixat aquesta proposta de redacció. Això, si suposo que si coneixeu Moodle, és el que fa Moodle, que és corregir exercicis de tot tipus. Generalment el que jo faig en el Moodle és incorporar-los la part teòrica al costat de l'exercici, de manera que ells estan resolent l'exercici i estan llegint la part allò que haurien de dominar per a poder conèixer l'exercici. Abans d'entrar a fer un exercici se'ls dona una sèrie de recursos que se suposa que haurien de controlar o saber per a poder resoldre satisfactòriament l'exercici. N'hi ha exercicis que són PDFs, n'hi ha vídeos, etc. I això és el que fem dins i fora de l'aula. Fora de l'aula també el que fem és, jo veig aquests alumnes, els veig una vegada a la setmana. No dona temps, una hora i mitja, no dona temps a treballar. Per exemple, moltes vegades l'oralitat. Què fem? Recomano lectures, les gravem amb el mòbil, amb el Vocaro, que suposo que ho coneixeu. En algun moment també hem fet un hangout, no sé si també ho coneixeu, i també és una experiència molt enriquidora i molt bonica. També hem fet coses amb els mòbils. Amb els mòbils, enguany no hem treballat amb els mòbils, però el curs passat teníem un grup de WhatsApp i cada dia una persona s'encarregava de buscar una paraula d'estes rares que pregunten moltes vegades en les proves de la Junta Qualificadora, la posava en el WhatsApp i la compartia amb la resta de gent. I ara la segona part. Ara, la segona part, la gent anterior que es presenta als mòduls de mitjà i de valencià superior és gent generalment amb un nivell mitjà d'estudis i amb un nivell alt. Tinc gent universitària, tinc gent ATS, etc., que estan intentant treure. La segona part, i la que més m'agrada, la que més hores em lleva de la meva vida personal i de dormir, és que jo treballo amb les dones més majors amb ordinadors. I ahir també he tingut un procés d'aprenentatge i d'intentar veure què és el que realment es fa falta a elles. Jo soc un professor de secundària de llatí i grec. Quan vaig tornar, després d'uns anys del sindicat, quan vaig tornar a l'aula, estava fent graduat en secundària, més o menys, de cop a repent em diuen, decidim organitzativament que jo entrava a la classe amb les dones més majors. I, clar, el primer dia, jo què sé, em poso allí a explicar-los l'accentuació. I anava boig, les primeres setmanes anava boig. Fins que, després d'anar treballant molt amb elles, vaig decidir anar als ordinadors i començar a elaborar materials propis específicament per a elles. Bé, això també m'ho passaré, tota l'experiència que he anat fent. Actualment, què estic fent? Actualment hem agafat un llibre que es diu El cor la quimereta, de Carme Sanceloni, que és una escriptora valenciana, no sé si la coneixeu, casualment vaig coincidir allà en un curs. Sí, el tinc aturat, gràcies. Vaig coincidir amb ella en un curs i vam decidir que amb el seu llibre, que parla de l'experiència d'una dona major que està al llit, que se suposa que s'està morint, i que va contant tota la seva vida de la postguerra i dels anys 60 i com la gent va
com criar fills, a les filles, que té 3 filles, etc., van decidir que a partir del llibre de Cor la Quimereta podíem anar traient distintes activitats. Les activitats, no sé si ho coneixeu, això, quan apareix una activitat en Moodle, aquesta caixeta grogueta d'un paquet Scorm, estan muntades amb un programa que es diu Redoat. I he hagut d'aprendre un poc de llenguatge HTML per a poder aconseguir el resultat final que vull, perquè estan fetes amb Hot Potatoes. En Hot Potatoes es dona... Teòricament és molt senzill, tu agafes un text, el passes a una activitat en 3 o 4 minuts i tens una activitat creada, però arribar a crear tota una sèrie d'activitats, cada paquet d'activitats té 50 activitats, duc moltes hores. Què faig amb elles? Textos de comprensió lectora. Comprensió oral i lectora. Generalment, la major part de textos duen un àudio, que el grave jo també. Faig els àudios, faig els vídeos i faig tot. Hi ha un botó de navegació, per entrar a l'aula Moodle totes tenen la mateixa contrasenya, per tant, només han de recordar el seu DNI. De vegades em toca a mi posar-les en marxa. Textos de comprensió. Així dalt els he incorporat en què consisteix l'activitat. Consisteix en llegir, escoltar i respondre. Escoltar, llegir, escriure, una altra activitat amb l'àudio corresponent. Un vídeo, que també els vídeos més baixos, aquells que m'interessen d'internet, els puja a Google Drive i després els incruste aquí dins. Els vídeos no estan físicament dins del paquet Scorm, perquè si no pesaria molt i no funcionaria. Estan incrustats en un Google Drive. Aleshores, els vídeos es posa el text, que també escric el text perquè puguem seguir el vídeo al mateix temps que llige, activitats de llegir i relacionar, activitats de construir oracions, activitats de vocabulari, totes amb l'àudio, activitats d'ordenar textos i de comprensió, activitats de diccionari, activitats de conjugació verbal, s'ha trencat un poc, però la gramàtica pràcticament mínima no se'n posa pràcticament res, algunes vegades alguna coseta, activitats de lògica i de vocabulari, coneixement del medi, tot això ho he fet jo, les banderetes i els barrets, etc. Activitats d'endevinalles, activitats de poesia. Estic segur que han llegit més poesia en valencià enguany que en tota la seva vida, perquè sempre que trobe un poema, una cançó, qualsevol cosa relacionada amb l'activitat que estem fent, pumba, poema que els destaque, cançó que els posa. I aleshores han llegit més poesia en valencià que en tota la seva vida, segur. Geografia, tot allò que se m'ocorre. Història, aquest vídeo suposa que el coneixeu, us posa el vídeo, pumba. I elles miren el vídeo i han de respondre. Música actual, també. Festes i perdicions, també coneixeu el vídeo, trac moltes coses de la Diputació de València, que té vídeos magnífics. De vegades es posa coses de matemàtiques, també. Una activitat de rebaixes, han de calcular què els costaria la peça aplicant un 10 o un 15% de rebaixa. Això és el que faig amb les dones. I altres coses que fem a l'escola és que tenim un blog, que això ho fa l'alumnat de GES, un blog amb una optativa que li diem premsa. Aquesta optativa de premsa al final de curs es converteix en la revista que cada any editem a l'escola, amb més coses, a banda de les que hem fet l'alumnat, però l'alumnat que ha treballat premsa veu les seves coses escrites, les veu publicades en paper, sempre online, i quan tenim diners en paper. Una activitat que vam fer el curs passat va ser etiquetar les plantes del pati. Vam etiquetar totes les plantes. Tenim un pati magnífic, tenim un pati que té 40-45 espècies diferents i el que hem fet és etiquetar-les, posar un cartellet davant de cada planta amb un codi QR que els du a aquesta pàgina on cada planta té l'explicació.
Estem en un projecte europeu que es diu Jocs Matemàtics i que editarem un llibre en 3 llengües que està Paula Perell, que està traduint-lo, valencià, castellà i anglès. Tot allò que passa a l'escola ho publiquem a Google+. Estic fent ara proves per a tots els materials que estic elaborant que estiguin oberts a Mestre a Casa. De moment es desconfigura un poc, però ho arreglaré i obriré els materials si no passa res el curs que ve, perquè tot el qui vulgui podeu provar-ho. Funciona també amb les tablets, que moltes coses no funcionen amb les tablets, els JClics, etc. Moltes coses no funcionen amb les tablets. Tot això, algunes coses no funcionaven i jo vaig estar investigant perquè funcionaran les tauletes. I simplement aquesta és la imatge que resum, crec jo, el que faig amb el talent de